No dius pas el que penses, Ivan. Poder te creus que ho penses. Poder. Però no ho penses de debò. No pots. Això és anar contra la naturalesa, Ivan. Has estat lluitant contra la teva naturalesa des del dia que vaig arribar, intentant convèncer-te que no sóc prou bonica per tu. No sents el sol, vigorós i calent. No sents com penetra la terra, la natura, fent créixer les coses, creixen i creixen, cremant-te per dins, i et fa venir ganes de créixer cap a alguna cosa, fins a unir-te amb aquesta cosa, i és tota teua, però et posseeix també i et fa créixer i créixer, com un arbre, com aquests soms. La naturalesa serà més forta que tu, Ivan. Ho hauries d'acceptar. Com més aviat, millor. Si el pare sentís això que està dient,